Mare meva, si em fa l'efecte que fins i tot en sento la pudor! Tot un poble al lavabo amb mal de ventre. Quina angúnia! Ui, com arrufes el nas. El nas? Que me'l veu ja? Sí? A Vilanor i Som no hi devies vendre gaire rellotges, no? Cap ni un. Però a Ciutat Desmemoriada en vaig vendre un munt. Ciutat desmemoriada? Sí, tothom hi anava tan perdut que tenir com a mínim controlat quina hora era els va semblar una molt bona cosa. I vaig vendre un munt de rellotges de polsera. Esclar, per poder saber l'hora en tot moment. El problema és que llavors sabien quina hora era però no recordaven què havien de fer a aquella hora. Ah, ja. Ah, i a Vila Escudella hi vaig vendre tota una remesa de rellotges de cuina. Vila Escudella, nyam, sona bé. Aquell poble sí que feia bona olor. De fricandó, de cap i pota, de pollastre rostit, de carxofes farcides, mandonguilles amb sípia... Ai, quina gana! Oh, esclar que tens gana. Quan fa que em tens aquí explicant-te històries? Digues. Fins quan ha de durar, això? Quina impaciència. No hi puc fer més. Tants anys pendent de l'hora.